l'espectacle de les entrades de moros i cristians ompli els carrers d'Ontinyent. Desenes de milers d'espectadors assistiren el divendres 23 a Ontinyent a una de les entrades de moros i cristians més multitudinàries dels últims anys, amb els seients plens al llarg de tot el recorregut, l'Avinguda al Maig, l'Avinguda Daniel Hill i la plaça de la Concepció. A les 11 del matí, des de la confluència de l'Avinguda al Maig amb Daniel Hill, tingué lloc un dels actes més esperats per tots els pares, mares i iaios de tota la ciutat d'Ontinyent. Es tracta de l'entrada infantil. Era el moment de que els més petits de la casa gaudiren i saborejaren l'aroma de la festa, que aprengueren poquet a poquet com s'ha de desfilar a l'entrada d'adults, que una volta tinguen 14 anys ja podran formar part d'ella. És dels actes en què les càmeres de fotos disparen més vegades, tot per a poder captar totes aquelles imatges dels més xicotets, que les famílies festeres s'inicien en el món de la festa. Ja que uns anys més tard, quan es faça la vista enrere i es vegen eixes fotos de l'entrada infantil, les llàgrimes inundaran els ulls dels petits i grans, contemplant com passen els anys i les festes any rere any, sense que res les detenga. Els més petits fan que els caiga la bava a tots els seus familiars i als espectadors també, de veure la seua innocència, llançant llepolies o confeti des de la carrossa, o la innocència dels xiquets que han perdut el pas i amb els seus xicotets peuets intenten desfilar al so de les notes musicals de les bandes de música que els acompanyen.